El kendo és una de les 18 arts marcials que havien d'aprendre els samurai, els antics guerrers del Japó. Podríem dir que és l'equivalent a l'esgrima actual a Europa. Un art marcial que requereix d'armadura i d'un sabre de bambú. Es tracta d'un esport encara força desconegut al nostre país, en el qual dos practicants s'ataquen i es defensen amb el sabre. Tot i que a Catalunya no s'arriba als 100 practicants, Cardedeu té el seu propi club de kendo des de fa 2 anys, l'únic en tot el Vallès Oriental. Podríem dir que es tracta de l'esgrima, tal com la coneixem, però a l'estil japonès. Per això la indumentària recorda, de fet està heretada del que seria l'antiga indumentària d'un samurai. A sobre d'aquesta indumentària, que és la tradicional japonesa, hi col·loquem el que en diem el bogu, que és l'armadura sencera. El bogu es composa bàsicament de les parts d'una protecció de faldó, una protecció del tors, proteccions dels canells i, sobretot, protecció del cap, que bàsicament cobreixen les parts del cos que podem golpejar amb el sinai. Tot i tractar-se d'un club molt nou, aquest any el pavelló de Cardedeu serà la seu oficial dels entrenaments de la selecció catalana, que ja es prepara per tornar a les competicions després de l'estiu. Per part dels kendokers de tot Catalunya és un honor que sigui aquí a Cardedeu. Ja hem fet un primer entrenament i el dia 20 hi ha un altre, que també convido a la gent que ens està veient que pot venir a veure des de les grades perquè és un espectacle. La selecció catalana compta actualment amb fins a 14 medalles en el seu palmarès, una xifra molt destacable tenint en compte que es tracta d'un esport encara molt jove al nostre país.